Si haguéssim de dir que Sant Cirià que és patró d'alguna cosa, més de dir que és patró d'Eivissa, encara que hi hagi pocs eivissencs que es diguin siríac, jo diria que és patró de surrealisme. En relació a la situació de la llengua, tenim un president del Parlament de les Illes Balears que es vanta de tenir un seu de català però que no el fa servir mai i que ha estat elegit amb una majoria del Parlament, la meitat de la qual o tres quartes parts ara mateix ja se'n penedeix d'haver-lo escollit per una sèrie de gestos que tots coneixeu i que tots heu vist. Per tant, això ja és un fet prou surrealista. És prou surrealista que les institucions que es diuen d'autogovern treballin sistemàticament contra l'autogovern. És una cosa absolutament insòlita, si més no estadísticament, que un govern vagi contra la llengua del territori. Això es dona en una petitíssima part del conjunt d'Europa, en una petitíssima part. És molt difícil de trobar-ho, no és allò que passa d'una manera regular. Si s'ho miràs un epidemiòleg, amb ulls d'epidemiòleg, diria fàcilment un diagnòstic bastant negatiu en aquest sentit. Tenim unes institucions que teòricament tenen l'obligació, segons l'Estatut d'Autonomia, de promoure la llengua catalana i fan exactament tot el contrari. Així com haurien d'estar treballant perquè l'ensenyament hi hagués més coses en català de que hi ha actualment, treuen plans que d'alguna manera recorden Sinclit, cadet de l'exèrcit espanyol que va trencar el consens lingüístic que havia començat l'any 1984. És a dir, que en el món de la política lingüística estan passant coses absolutament surrealistes. I no sé si Sant Siríac li agradaria ser patró d'això, però també el podem nomenar en qualsevol cas patró provisional de surrealisme.